necessitem estabilitat en el lloguer. Alemanya, per exemple, és un país que és referent en matèria de lloguer i allà hi ha garantida l'estabilitat en els lloguers, o sigui, no poden fer fora els llogaters així com així, no? Per tant, aquesta estabilitat és imprescindible i cal un canvi de regulació. En aquest sentit, nosaltres també doncs, ja venim treballant en l'àmbit metropolità, molts ajuntaments venim fent treball de cooperatiu, però impulsarem que des de l'àrea metropolitana fem un grup estable on, evidentment, convidarem també a Diputació i Generalitat per treballar aquesta proposta de quina reforma de la llei d'arrendaments urbans hem de plantejar perquè finalment es garanteixi aquesta estabilitat que necessiten els llogaters i les llogateres.